Avui parlem d'una altra de les activitats que es fa a la ciutat de Lleida, concretament de les Cat Skills, aquestes habilitats tan especials que algun any ho hem parlat i ho hem explicat al programa, i avui ens centrarem a les que es preparen per al dia 9, com us deien, des de la Caparrella. Per això, avui ens acompanyen el Celestí Capell. Què tal? Bona tarda, Celestí. Molt bona tarda. Professor d'Electrònica de la Caparrella, professor d'automoció, Xavi Ortiz. Què tal? Bona tarda. I en Xavi Alejo, que és un dels alumnes d'Electrònica, concretament. Exacte. Bé, ens situem primer. Què són les Cat Skills? Qui m'ho explica? És una prova a nivell de Catalunya, per això es diu CAT, Skills, Skills vol dir habilitats, i els alumnes han de demostrar les habilitats, la professionalitat dins de la seva especialitat. Concretament, en el nostre cas, especialitat d'electrònica, consisteix en una sèrie de proves que tenen una durada d'unes 3 hores. Al matí fem la primera fase. La primera fase consisteix concretament en programació en l'entorn Arduino, que avui està molt de moda. I les primeres proves són de dificultat creixent. Aquesta primera fase es fa al matí, la segona fase es fa a la tarda. I a la tarda consisteix en una prova de disseny de plaques electròniques PCB a partir d'un esquema donat i amb un temps limitat, un temps estressant, els alumnes ja porten un cansament a sobre, la pressió no ha de poder amb ells i han de solventar aquell disseny que finalment ha de funcionar. I a part de tot això, hi ha un tribunal que va valorant els ítems que tenen tota una sèrie de... Aquest és el moment que el tribunal va passejant-se i va mirant i us van observant, no, Xavi, de quan esteu treballant? Exacte, sí. Tu és la primera vegada que et presentes? Sí. I us han preparat de quina manera? Bueno, en teoria has de demostrar els coneixements assolits durant tot el curs, durant aquests 2 anys que dura el grau, i alguna coseta més de preparació que has de portar preparada respecte a les bases que es pengen a internet i que, bueno, el dia de la prova t'has de facilitar una mica també, a la mesura del que es pot, i que sigui més traçable de fer. Clar, parlava en Celestí el tema d'Arduino, de com ha avançat en l'electrònica, el món de l'automoció ha canviat moltíssim. Ara ja, quan es parla d'un professional, es parla d'una especialització també, no? A veure, la formació és completa. Arrenquem amb una base bastant general d'electrònica clàssica, per dir alguna cosa, i a poc anem fent les diferents especialitzacions. Dins de la nostra matèria, per exemple, toquen temes com automatismes industrials, toquen una mica de robòtica, toquen programació en diferents entorns, toquen el disseny de circuits, simulacions, vull dir, és complet, vull dir, és excitant i enriquidor i ell mateix te pot dir, toquem impressora 3D, toquem fresadora CNC, es fan prototips, aquests prototips es dissenyen, es construeixen, es corregeixen, es modifiquen i finalment, si funciona, és tot un èxit. Sí. Clar, o sigui, és apassionant. Jo crec que sí, això millor que ho expliqui. Ho és molt, o sigui, en 2 anys he après moltíssim i sobretot t'anima més a cada vegada a fer alguna cosa diferent perquè sempre vas posant alguna cosa nova. Jo vaig començar a tocar la impressora 3D, finalment he acabat comprant una i què fas a casa, a veure? Bueno, jo la respaldo quan faig algun projecte, si necessito fer alguna capseta per alguna cosa, algun suport per alguna... Ho faig, si algun amic em demana alguna figureta, algun clauer també, de tot. Aprofitant ja que la tens, ara l'has d'amortitzar. Sí, i tant. No, ja l'amortitzo, ja, sí. Bé, això seria la part de l'electrònica, però després si ens fiquem amb altres, pintura, xapa, carrosseria, vull dir, aquí ja també és un altre món. També ha avançat tant com l'electrònica? Sí, la veritat és que només s'han de veure els cotxes que hi ha avui al mercat, no? Són cotxes d'alta tecnologia, informàtica i sobretot seguretat. I el mecànic que no estigui al dia, l'electricista que no estigui al dia, l'electrònic que no estigui al dia, se quedaran enrere. Tot avança molt ràpid i quan te dones compte ja ha sortit una altra cosa, ja ha sortit una altra i una altra. T'has de ficar al dia en tots els sentits, entre d'altres, perquè aixeques el capó i dius, ai, però si això està tapat tot. I ara què faig? A veure, no sé per què aixeco el capó, tampoc, no? Perquè seria com no fer-hi res. Però realment ja són ordinadors els cotxes, vull dir, hem d'estar preparats amb aquest canvi. Sí, els alumnes es pensen que només és mecànica, com era abans, alçaves el capó, com molt bé dius, i ja està, no? Ara s'ha de saber d'electricitat, s'ha de saber electrònica, s'ha de saber... I encara que sigui mentida,
tot va avançant amb unes velocitats... Digues, Celestí. No, que a més aprofito per fer una crida, ja que estic aquí. Més d'una vegada sap el Javi que hi vaig, allí a automoció, els hi passo un audiovisuals i els hi explico que un mecànic, a més, si vol tenir un valor afegit, jo els convido a que vinguin a fer electrònica. Llavors, l'electrònica és fonamental. Avui en dia, la gran evolució de tot el segle XX, l'automoció, el motor continua portant pistons, cigüenyals, etc. Però la revolució tecnològica que ha dut a terme l'electrònica dins del sector de l'automoció és imparable, és imparable. Avui en dia ja es parla, totes les grans marques estan investigant amb el cotxe autònom, que si voleu soc un gran fan i seguidor i especialista una mica en temes d'aquestos, cotxe elèctric. Vam fer un projecte conjunt amb el Departament d'Automoció, vam fer un vehicle elèctric ja deu fer 10 anys o por ahí, que era molt innovador, amb tecnologia a punta i utilitzant motors brushless i coses que s'estan utilitzant als motors elèctrics. Vam guanyar més que un premi a nivell nacional d'aquest projecte i vull dir, la Caparrella és un institut viu, innovador i que no para sempre de fer coses a la cresta de la tecnologia. Clar, i com ha de canviar tot una mica perquè en el moment que els cotxes elèctrics, els cotxes autònoms se vagin incorporant a poc a la nostra vida, hem de canviar la manera també de construir fins i tot les cases, no? Perquè els pàrquings haurem de tindre un subministrador perquè aquells cotxes després puguin funcionar, no? El faciliten. És un cargador que és com una capsa de sabates, per dir-ho d'alguna manera, un cargador de llarga durada. Després hi ha els ultra ràpids chargers, que aquests ja és una altra cosa, que estan en estacions especials. Però a nivell domèstic t'ho faciliten i a part hi ha una llei que en una comunitat de veïns, si un veí ho demana, han d'autoritzar a ficar un carregador elèctric comunitari, que la llei l'empare, diguéssim. Bé, vosaltres ara teniu aquest dimecres la cita, el dia 9. Començareu la jornada ja amb pressió, perquè, clar, estareu observats. Quants nois es presenten de cada categoria? El puc dir, te dic, els meus? Vinga, va. Una xuleta? Hosti, molt bé, Celestí. Per norma general se presenten sobre uns 7 o 8 competidors de cada especialitat, de tot arreu de Catalunya. Tenim de Girona, de Tarragona, de Barcelona... Vosaltres diguem-ne que sou els anfitrions d'aquest concurs. Sí, nosaltres som els experts que ho muntem com a organitzadors i com a arreu de tota Catalunya se munta el de perruqueria, se munta a Girona, el d'imatge se munta a Tarragona. Nosaltres aquí a Lleida hi muntem el d'electrònica, el de pintura i el de carrosseria. Llavors, tots els competidors de tota Catalunya venen cap aquí. El que guanya, llavors se'n va al Campionat d'Espanya i el que guanya l'Espanya aquest any és Amsterdam. Sí, perquè hi ha anys que són molt més exòtics. Sí, l'any passat va ser a Abu Dhabi, l'anterior va ser a Brasil i així una mica a Japó també hem estat. Sí, s'ha d'anar variant. I els de Lleida, què tal? Hi ha bon nivell? Nosaltres, amb electrònica, ens quedem aquí a Lleida, ens quedem a Catalunya sol, perquè a Espanya les Paint Skills, amb la modalitat d'electrònica, no es fa. No hi ha suficient... Llavors, el guanyador de Catalunya, què? És que de Catalunya. No té aquest incentiu, vull dir que... És curiós perquè sobre l'any, no sé, 2010 o anterior 2008 sí que hi era, i finalment, quan va començar la davallada pressupostària a nivell nacional, justament l'Spine Skills, diguéssim, de l'especialitat, va desaparèixer. A títol remonto abans, te dic, per exemple, en el nostre cas són 6 alumnes, perquè el primer alumne que tinc aquí notat és Sergio Franco, de l'Escola de Salesians de Sarrià, de Barcelona. Tenim un altre, Joel Sánchez, de l'Institut Camps Blancs, de Sant Boi de Llobregat. Javier Alejo, tenim aquí present, representant de Lleida. Èric Rodríguez, de l'Escola del Treball, però de Barcelona. Llavors tenim Àlex Puig, de l'Institut La Setània, que és de Manresa. Tiernan Agón, de l'Institut Montilivi, que és de Girona. Com se pot veure... de Lleida, en electrònica, seràs l'únic representant. No, jo vaig com a titular a l'hora de competir, però tinc apuntat amb un suplent per si jo no pogués aquell dia, però jo vaig a... Sí, home, sí, hi tinc il·lusió, sí. Hi ha carrosseria i pintura, Xavi? Sí, és que a la competició de Cat Skills, tant com a Espanya Skills, només se pot presentar un alumne de cada centre.
Per exemple, carrosseria aquí a Lleida, hi ha pocs centres on ho facin, per tant, és de tot arreu de Catalunya. I suposo que tots els skills passen una mica que estan bastant localitzats i costa trobar dos alumnes perquè puguin presentar-se. Sí. El que sí que és una jornada, suposo que sou una mica el mirall, no?, per a molts, perquè veure que pots arribar a competir amb una cosa que t'apassiona, que t'agrada i que, a més, vols que sigui la teva feina del futur, no deixa de ser que els que comencen dius, mira, a veure si jo aconsegueixo, no?, l'any que ve o l'altre pugui estar també... A sobre és un incitant que tens tu per dir, bueno, és una competició que tu vas a demostrar que tu saps i també, evidentment, i ho has de fer bé, clar, si no... No hi ha gràcia. No té gràcia, no té gràcia. Tu et presentes per a guanyar. Sí, a mi m'agradaria. Jo em considero que soc bon estudiant i bon tècnic del que faig, però vull dir, i si guanyo, doncs millor que millor, no? I el que guanya, doncs, en aquest cas, de Catalunya es quedarà aquí i els hi donen algun premi simbòlic o alguna cosa? Sí, evident, tenim els nostres patrocinadors locals i sempre els donem algun obsequi. Algun obsequi, per exemple, un dels patrocinadors principals és Telesa. Llavors tenim com Semic, també ens ajuda a patrocinar, Electrònica Saltó. Llavors aquestes empreses com a mínim ens ajuden a poder oferir el primer, segon i tercer premi. És que clar, s'ha de donar les gràcies a les empreses també, perquè clar, sense elles és que no podien fer concursos d'aquestos, perquè hi ha uns costos molt elevats de muntar les proves, de material, d'obsequis, de premis, i sense les empreses avui en dia és que no... Heu de canviar molt la fisonomia de l'institut o ja està preparat per poder rebre a tants alumnes de fora, per poder fer... No, jo crec que l'institut té condicions de sobres perquè vinguin tots els alumnes que facin falta. Clar, està clar que s'ha de guardar uns espais per muntar aquell dia la prova, però cap problema. Els espais són els que tenim i no tenim cap tipus de problema. I a gaudir-ne, no? I tant. Bueno, ho fem també pels xavals. Els xavals han de lluitar per les seves inquietuds i per tirar endavant el seu futur professional. Llavors això és un pol d'atracció i perquè també fomentar tota aquesta tecnologia, aquests estudis i que lluitin també per ells. És una al·licient estudiar també, vull dir, el dia que tu tingues, per exemple, el currículum que has guanyat un concurs arreu de Catalunya que es fa de formació professional, doncs bueno, també queda bé. I que la formació professional és molt interessant i que molts nois... Tot i que està molt infravalorada, trobo jo vinc de batxillerat, a batxillerat penso jo que es dona molt peu a la universitat, que t'informen molt d'universitats i tot el que tu vulguis, però la formació professional queda molt més aïllada en comparació de les universitats i jo trobo que és en el meu camp que falta molta gent, doncs hi fa falta més empenta, clar. I hi ha cicles que donen feina. Aquí a Lleida comptem amb empreses que necessiten tècnics, que busquen gent, i feina no ens falta, que al final és el que acabes buscant. No hi ha res millor publicitat que la que acaba de fer, perquè a més allò amb ganes i dir que hi ha una sortida professional després d'això. Això també és molt important. No, perquè jo tinc companys, per exemple, que han dit jo he d'estudiar alguna cosa, i ve a la universitat però ve a estudiar una cosa que no n'estic segur del que fa, però clar, no es miren mai la branca que hi ha de formació professional. A mi em va sorprendre molt, jo vaig vindre aquí, jo m'esperava una cosa no tan alta en coneixements, però... No tan potent, no? No tan potent, sinó no tan curiosa, és la paraula que busco. Però al final acabes aprenent molt. Jo ho he trobat molt motivant, m'ha satisfet bastant, la veritat. És que jo crec que els alumnes, quan se parla de l'AFP, veuen les branques que sempre s'han parlat. De l'automòbil se veu carrosseria, pintura i mecànica. No, si una de les parts més importants és l'electrònica. Si no sabem electrònica, que és que no sabem com funciona un vehicle avui en dia. Llavors, clar, és que els alumnes sempre estan enfocats amb el tema de carrosseria, pintura i mecànica i electricitat. No, és que l'electrònica avui en dia és una base molt important. I a més tan àmplia el que ens estàveu explicant, que incloieu aquesta part de robòtica, amb tecnologia Arduino, vull dir que és tan atractiu per als joves. Dins del camp de l'electrònica és molt extens i te pots especialitzar en una branca també, però
Jo, per exemple, estic format per començar a treballar des d'una empresa gran industrial a tocar plaques en petit i miniatura, vull dir, és molt polivalent. Quan acabes els estudis? Aquest mes, vull dir, dura 2 anys. I què tal, ja has començat a enviar currículums? No, perquè l'any que ve faig un altre grau superior, però bueno, hi ha una empresa on he estat a fer electrònica industrial a l'Escola del Treball d'aquí a Lleida, i bueno, l'empresa on jo estava de pràctiques se m'hi quedar, a la resta de la classe, clar, com que falta gent, alguns se'ls han quedat a les empreses on estaven de pràctiques, però bueno, jo vaig dir que no perquè l'any que ve continuo estudiant i l'empresa buscava un per treballar. Clar, està a les dues vessants, no? L'alumne que es prepara i diu, no, jo ja vull saltar al món laboral, i aquí tens un altre que diu, no, jo vull continuar i vull continuar formant-me i... Sí, no, bueno, de fet, jo considero que t'has de formar, que has de continuar formant sempre. Al llarg de la vida. Evidentment, no et pots quedar no surts amb un títol i dius, bueno, aquí ja ho sé tot, no. El dia que vas a una empresa, tu trobes els problemes que hi ha en aquella empresa, que, per exemple, has treballat amb un producte que tu no has tocat i allí treballen amb allò, has d'aprendre sobre allò. Sempre és bo que continuar formant-te i que estar preparat per lo que pugui vindre. Jo l'any que ve vaig a fer un altre grau superior, però potser l'altre m'apuntaré a la universitat també. Sempre treballar i intentar-ho combinar amb els estudis. Això està molt bé perquè molts estan fent aquest itinerari, primer passen per l'AFP i després quan acaben el grau superior decideixen anar a la universitat i clar, llavors aquí ja surten, són esponges. O no, Celestí? I tant, no es faltaria. L'itinerari el fabrica el seu propi estudiant i la seva motivació i les ganes d'aprendre i tirar endavant. Justament l'altre dia van tindre la festa de Col·legi d'Enginyers, el qual vaig assistir al sopar, i van entregar el premi al millor projecte de la UDL d'aquest curs. I justament entrar al sopar em va vindre a saludar l'afortunat, a l'Ibe Moussa, i que l'havia tingut, justament l'havia tingut, fer 4 anys o així. Que no te'n recordes de mi? Doncs sí, home, sí, claro, felicitats i tant, i endavant, i vinga, que... Suposo que per vosaltres, que esteu al capdavant, que cada vegada entren fornades noves i veus que la gent se prepara, té ganes, que tira endavant, això deu ser una satisfacció personal increïble. Sí, bueno, jo aquest matí he estat a molts tallers, a uns 4 o 5 tallers, i clar, només arribes allà i ja em venen a saludar tots els exalumnes que has tingut. És que la majoria estan col·locats i estan ben posicionats i bueno, clar, nosaltres com a professors és el que busquem, que els alumnes al final trobin feina i que puguin arribar el més a dalt possible. Que bé. Sí, no? I a més, si et fan agradar la matèria que tu estudies, doncs encara millor. Encara més, ja no pots demanar més. I tant. Vull dir que ara acaba el curs, que et vagi molt bé el dimecres, als alumnes que presenteu de la Caparrella i als que venen de fora també que gaudiu d'aquesta jornada. Estareu allà com a organitzadors, suposo que nervis a flor de pell. No sé qui estarà més nerviós, si els alumnes que estaran allà o vosaltres des de la retaguardia mirant com van preparant les coses. Home, jo crec que els alumnes. Jo crec que els alumnes tenen una pressió afegida. Nosaltres estàs allí ajudant amb el que pots a nivell organitzatiu, que no manqui cap element, cap component, que tot estigui en ordre i a vegades pots guiar, clicar-li l'ull, ves cap aquí, que cap aquí vas malament. Com a molt, no pots fer res més perquè han de ser seriosos amb les coses, han de respectar les normes. Ells ja saben el que han de fer o és el mateix dia quan s'assabenten? No saben. Hi ha una guia general, hi ha unes pautes, hi ha unes pautes informatives que la tenen tots els instituts i tots el professor tutor de cada alumne, i en aquelles pautes diuen el material que han de tenir i una mica la base sobre quin sensor, per exemple, quin sensor s'utilitzarà, quina plataforma de programació s'utilitzarà, en quin llenguatge s'ha de fer, perquè, clar, imagina que arriba allí amb les 2 hores i mitja, 3 hores que tindrà per fer-ho, li dones un element totalment desconegut, a començar a desxifrar les característiques tècniques d'aquell component, a analitzar com funciona, això és impossible. Llavors, partim d'una guia bàsica de que allò ho han de tenir a punt i en pic toquem el pito, allò ho han de tenir funcionant. I vosaltres, Xavi? Igual? Sí, a veure, és que tots els competidors tenen que saber unes bases i el dia de la competició gairebé ens demanen que canviem una part, un 20% de la prova,
perquè sigui tot més clar, més que diu que no li pots dir a un alumne com ha de fer les coses, sinó que han de ser ells els que facin la feina. Per tant, ja ens demanen des del departament de que ens canviem una mica la prova que hem passat o que tenen tots els centres. Doncs solament queda que felicitats, perquè un any més el CatSkills es fa a Lleida, en concret a la Caparrella, en quant a electricitat, electrònica, carrosseria i pintura, i vosaltres sou els organitzadors i que venen nois. Dic nois perquè anava a dir nois i noies, no, nois. Alguna noia també ve, de tant en quant. Enguany em sembla que no, no? Aquest any no, però alguna vegada sí que hem tingut alguna noia de pintura, de carrosseria i d'electrònica. No. Costa una mica més, però... Vosaltres porteu més anys. Sí. Doncs gràcies per estar avui amb nosaltres, que vagi molt bé i molta sort, Javi. Sí, això espero. Els nervios, els controls... Ara és aquella fase de i si surt això, que no sé... I si hi ha aquest problema, estàs pensant en que estem en aquestes coses. Una cosa darrere de l'altra. Sí. I ja està, i ja sortir-te, que segurament que ho faràs molt bé. Gràcies. Gràcies, Javi, gràcies, Celestí, que vagi molt bé. Fem una pausa i tornem tot seguit amb més temes.